A tots, benvinguts al canal i anem a fer uns xuts amb el Score Hero. Aviam si puc fer més petit això, vale, una mica així, ficarem aquí dalt i anem a reaccionar una mica, aviam què hi ha per aquí, no? Anem aquí, aviam que entrenando per la victòria, amb el València. If there's one thing this team excelled, the players shouting to his goalkeeper. He's desperate for the ball. Així i ja està, va. Aquí. Aquí va. Played wide. Oh, this is good stuff. Quin passe és aquest, tio? I l'altre... No perd, tio. Va, home, tio. Això, mira la banda. Entre línies. Oito la banda, nano. Com la perdis aquí, et toca, Mira quin passe aquí. Mira el passe aquí. L'engalta, nano, de volea. Fuà, brutal. Pulls de trigger. Gol de falta igual, tio. Volea, vamos, 2-1. Aquí. No el perdis ara, Joder, tio. Va, passa. Mira. Mira la banda. Hòsties, quin control és aquest, tio? No, tornar a començar, no. Perdoneu si el càmera es mou, però és una merda, tio. Estabilitat zero, però bueno, que va ser, no tinc cap altra opció. El control... Hòstia. Va, mira aquí. Centro. Xuta ja, xuta. Xuta pel aquí. Gol de falta, sí, 2-1, sí, va, home. Joder. Oita, està sol. No. Hòstia, com vols que... Fuà. Està sol, Mira, aquest està sol, se'n va per aquí. Ara, és la teva, que grande. Se'n va per la banda, al centre pel mig, que apareixerà Yuri. No? Oita? Yuri Teshi? Sembla que, oita, quina esquadra, nano. Quin passe... Fuà, loco. Mira. Fuà. Al mig. A la banda. Mira. La controla, el xut, que va aquí. Arran de pal. No, i la falla. Joder. Es toca la cap, tio. Otra vez, tio. Va, home. Mira la banda. Està dormit, però li tapa tant el passe, però mira quina solució. Si toques de cap és fantàstic. Mira. Ha estat a punt de perdre-la. Mira, està sol. Sua el rabo. Mira. El golaç, nano. Ai, el pal. Gratis? No. Mai hi ha gratis aquí, no, mai. Va. Hòstia, és que es carda bé amb el mig, cabron. L'atrapes, i tant. A la banda, va. Al centre. Controla bé. No, tio. Hòstia, no costa tant. Molt allà. I, quina volea, nano. Mira. What a hit. That's a fantastic goal.
worst fears have come true. They're sinking without a trace. Can they bring the scores level with this opportunity? Short throw. Monting. Epa, ojo. No! Headed out. Merda. Manqué un coração de mi vida. Played short by the No, keeper. mamá, por favor. Ja m'estan robant, tio. Ja m'estan robant. And with the defender now. Sí, home. Busco. Oita. Vale, una banda. Vale. Oita, banda un altre Played cop. wide. Vale, Really està well sol. played. Sí, banda un altre cop. I es combataré. Keeper sends it long. Dos oportunitats per superar el nivell sí, ho vaig bé. Oita, està sol, Played va. wide. Sí, però tots ja reculen, cago en tot. Really well played. No xutis des d'aquí, des d'aquí sí. Shoots. An absolutely King Glass, world-class finish. Can they bring the scores level with this opportunity? Short throw. Saps que fem malament la vida, perquè soc retrasat, tio. No hi ha més, tio. Soc burro i no ho sé acceptar, tio. Vull dir... Serveix per res, home. Pass out wide then. Doncs, nanos, no hi ha hagut sort i la pròxima anirà molt més bé. Va, nanos, cuideu-vos molt. Aviam, no tinc això... Espera't. Bueno, tindré de tancar en 3, 2, 1... Y se acabó lo que se daba.